Bojan Krkic, bona nit. Què tal? Bona nit. Com estàs? Bé, molt bé, molt bé. Sí, Molt content? content. Sí. On estàs? Ara mateix estic a Barcelona. Què dius ara? I què fas aquí? Sí, Que has sí. vingut a jugar per ajudar o no? No, no. No, vaig venir ahir, que avui teníem un dia festiu i tinc que vindre aquí porto aparatos, tinc que anar venint per controlar el tema del dentista. I res, avui tenia el tema un vol a les 7:15, però ja va i no puc viatjar, em tinc que esperar demà al matí. T'ha passat igual que el Milan, però al revés. Sí, exacte. Va, no tindràs problema. M'imagino que molt feliç, perquè l'altre dia vas marcar. Sí, molt content, bueno, independentment del gol, dels minuts, de com estan anant les coses. Estic molt content de la meva evolució, de l'aprenentatge i al final, pues, evidentment, que els gols i els minuts pues, són un bon complement. Vas entrant de mica en mica. T'està costant més del que t'imaginaves o no? No, a veure, jo al final sabia que la Lliga italiana pues, bueno, pues era un canvi, era bastanta diferència, i al final, pues, bueno, pues, sempre l'aprenentatge és molt, molt alt, pues, el nivell de millorar també encara pues, queda molt i jo estic molt content com t'estic dient amb la meva evolució. Suposo que t'ho haurà dit tothom, però tothom va quedar molt impressionat amb el teu record per a Vidal. Sí, m'han enviat molts missatges la gent. Bueno, era un tema que evidentment que és el que és un gran amic, que vaig estar 4 anys amb ell i que, bueno, pues que ara es troba pues, amb una gran dificultat i que no tinc cap dubte de que ho tirarà endavant i el millor que podia fer pues, era això, no? Donar-li la meva força pues, amb un gol. Això, abans de fer això, havies parlat amb ell? Vas parlar, no per dir-li, sinó per parlar, per saber com ho Sí, bueno, just quan va sortir la notícia ja vaig penjar una foto al Twitter, que aquella foto li vaig enviar amb ell i, bueno, tampoc volia entrar molt al detall, però sí que ens vam intercanviar alguns missatges de donar-li ànims i bueno, de que sàpiga que molta gent l'estima, no? I que una d'elles, pues, que sóc jo. Això està molt bé, Bojan. Jo no n'he de fer res del que veu parlar, evidentment. Però això està molt bé, perquè suposo que quan estàs en un mal pas com aquest, saber que hi ha gent que t'estima et dona una força brutal. Sí. Igualment, la Vidal, la gran sort és que ell té una força innata. Sí, això m'han dit, que és un animal. Que l'ajudarà molt, però evidentment que tot tipus de detalls que la felicitat que pot rebre és molt alta. No? Sembla mentida el poc valor que donem a aquestes coses quan estem bé, no? I com et cau el món a sobre quan passa una cosa com aquestes. Tu has viscut amb la Vidal, amb el Tito, i suposo que de vegades deus pensar, hòstia, que bé que estic i que poc que ho valoro. Sí, bueno, al final les coses les valorem quan les deixes, no? Quan les has perdut. Però bueno, jo sí que sempre intento pues, valorar tot el que tinc al màxim i bueno, sobretot aquests últims anys per lo que tu dius una mica, al final per les experiències que vas visquint i no només d'aquestes dues persones, perquè al final sí que quan passen aquests temes, però sobretot en aquestes dues persones, té molt ressò, però avui en dia hi ha molta gent que li passen coses d'aquestes i que, bueno, que al final són motius de donar-te en compte de que tens que valorar moltes coses. Sí, malauradament tots tenim una llista d'amics o de coneguts que han estat tocats per aquesta mala sort. No? Però escolta, parlem de futbol, que és més alegre, perquè si no acabarem deprimits. I si una cosa m'agrada del Bojan Krkic és el seu esperit optimista. Jo no sé de qui ho has agafat, això, si de ton pare o de ta mare. Bueno, de tot, al final de l'entorn, de tot l'entorn, de totes les persones que creixes al costat d'elles i bueno, evidentment que són les més importants i de les que més
de les que més aprens. Quina pena que no et puguis quedar un dia més, perquè podries anar al partit. La veritat és que ja tenia previst anar al partit d'anada, però per temes d'horaris d'entrenament no podia arribar-hi temps. Escolta'm, vas veure el Perol, m'imagino, per televisió, no? Sí. Aquell camp que jo hi he estat, però evidentment jugant no, està tan malament com vam poder veure? És a dir, rellisca tant? Està tan fotuda la gespa? Nosaltres hi vam jugar 4 dies abans. I sí, està... De totes maneres diuen que Sant Siro sempre està igual. Pel tema, no sé si pel tema de com està fet l'estadi, de que el sol no... Sí, no, està com tal i com es va veure, vull dir, el camp està, pues, relliscava molt i està, pues, no era fàcil jugar, no. I tinc un dubte, que ara que tinc un professional davant li puc preguntar, i això no es resol o s'apaivaga una miqueta amb uns tacs més llargs? Quan el camp està així, jo estic segur que molts jugadors tenien tacs d'alumini, però igualment sempre quan el camp està així és molt difícil. Sobretot això els jugadors explosius. Els jugadors que són explosius, per exemple, jo no estic acostumat a jugar amb tacs d'alumini. No, perquè al final, tens un toc més suau. Et canvien, bueno, els recolzaments i tot, però igualment quan tu inicies la carrera forta i tal, per molt tac d'alumini, si el camp no està bé, és complicat. Si no t'aguanta, no t'agafes al terra i no pots sortir endavant. Exacte. Escolta'm, 0-0 a l'anada, a la tornada tothom continua donant com a gran favorit al Barça. Jo crec que sobre el paper no hi ha color entre un equip i l'altre, però hi ha una cosa que em té amoïnat, i és el conflicte aquest de fotre-li un gol a un equip italià. Tu, que et guanyes la vida fent gols a equips italians, em pots explicar el per què costa tant? Pues costa tant perquè dels 11 jugadors que hi ha al camp, 10 estan en un espai molt reduït i sobretot es concentren a la part de lo que és l'àrea, no? És molt complicat, però l'altre dia ho comentàvem, no?, amb els companys d'equip de la Roma, que si algun equip ho pot fer és el Barça. Vull dir, ja ho va demostrar al partit d'anada, que independentment de que el Milan sí que és veritat que es va tancar molt, el Barça va tindre algunes ocasions i la llàstima que no va estar acertant, no? Però que jo no tinc cap dubte de que demà, per molt que el Milan plantegi un partit tàcticament defensiu, el Barça tindrà les opcions i les oportunitats de poder fer més d'un gol. Això ho deia avui Guardiola, que el que l'amoïnava era fer les opcions necessàries, perquè n'està convençut, diu, que un gol com a mínim el Milan farà. Bueno, jo no sé si farà un gol o no, el que sí és que té potencial per fer-lo, evidentment. Ara estem parlant d'un partit de quarts de final, una tornada, on els dos equips es juguen molt i evidentment que el Milan té un gran potencial ofensiu. El Barça té un gran potencial defensivament, al mig del camp, a la porteria, ofensivament, a la banqueta. Jo crec que si el Barça està bé no tindrà problemes per passar l'eliminatòria.